la noble dea Persèfone, una au lluminosa i la seva pròpia mare li revelaran una antiga saviesa secreta. Escolteu. La meitat del camí a les portes de la nit vaig arribar i es van obrir i la deessa em va dir així: el silenci està cridant, és el fons de l'univers, és la música que fan els estels i tot per recordar-te qui eres tu. Navegant ben endins entre ombres tremolant, fou quan l'ha de ballar els cels suprems per dir-me així: La bellesa està vibrant en cada bri de l'univers. Ella sempre s'ho fa per tot i tot per recordar-te qui eres tu. Ombres van callar, fou quan la mare desvelà i tendrament va dir-me així: L'amor està movent el sol i els altres estels. Es per recordar-te qui eres tu, que ara afanya-te a tornar a la claror. I així, corprès profundament, amb els ulls encara humits, Ulisses pujà de pressa a la nau i va ordenar als companys que embarcaren de seguida i que deslligaren les amarres. L'onada portava la nau pel riu Océan, primer impulsada pels rems i després amb una brisa favorable que els portà a la mar de camins espaiosos. I recordava encara les paraules de sa mare i les altres veus que havia escoltat, i les portava ben endins, en algun lloc sagrat, com un tresor, ja per sempre.